Per mi, fonamentalment, la cosa tracta del següent. És intentar posar ordre. Les terrasses bàsicament apareixen vinculades al tema de la llei del tabac. Per tant, ho dic perquè és un tema que per mi és molt important entendre què ens passa. Les terrasses no existien abans, només existien a l'estiu. Per tant, aquests espais construïts físicament estables, com la terrassa del casino, com les terrasses de la Rambla Nostra Senyora, com les pèrgoles de la Rambla Girada, etc., apareixen a resultes de la llei del tabac, que ha permès ocupar l'espai públic durant tot l'any a base de fer-lo més o menys confortable amb aquests invents estrambòtics d'haver-hi posat a les estufes. Faig un antecedent molt ràpid, però perquè entendreu algunes de les coses que explico. La Rambla a Catalunya, als anys 90, va sofrir una modificació molt austera de la seva concepció física, que bàsicament va aconseguir amb dues coses, posar ordre a les voreres, la mida, el no sé què. Es va asfaltar la Rambla a Catalunya, no sé si sou conscients, és a dir, el paviment és asfalt, molt senzill, i la gran revolució va ser substituir les terrasses tancades pel seu perímetre per uns paraigües oberts. Aquest canvi va ser absolutament radical, perquè va permetre recuperar la concepció de l'espai públic continu. La percepció dels que passejaven per la Rambla era una ziga-zaga constant d'anar esquivant les terrasses de diferents bars i tot això se li va posar... I, a més, tu no veies el que hi havia més enllà. Explico això tonto per entendre una mica el problema que tenim. Jo crec que les terrasses no poden ser uns espais colonitzats que ocupen d'una manera permanent l'espai públic i que el privatitzen, que aquest és el tema per mi clau, jo crec que és l'argument central del que us explicaré ara. Però aquest per mi és sota aquest argument, jo crec que tot l'altre s'entén fàcilment. Aquí s'hi afegeixen altres coses amb més finura, i ara ja passo en algunes qüestions. Per exemple, un tema clau és que Vilafranca ha permès que les terrasses... O sigui, aquí hi ha una barreja, o sigui, el que us comento jo ara és una barreja de modificacions que ells proposen i, donat que posen el tema sobre la taula, crec que és el moment de revisar... O sigui, ja que proposen revisar-lo, revisem-lo de veritat. Llavors, per exemple, Vilafranca permet una cosa, una barbaritat, que a més, a una pregunta que em va fer el Ramon ahir, vaig trobar, que no ho sabia, un article que deixa clar que, diguem-ne, seria il·legal, i és Vilafranca deixa col·locar les terrasses enganxades a la façana. Això és un problema greu, no només per aquest concepte d'ocupació de la via pública, sinó perquè no ha fet un impacte directe sobre la mobilitat de les persones amb discapacitat visual. Les persones amb discapacitat visual han de poder resseguir la trobada de la façana amb el carrer. Ells van resseguint amb el seu... I, per tant, diguem-ne, això fa que les terrasses no es puguin construir enganxades a les façanes. Això ja fa temps que en moltes altres ciutats, evidentment a Barcelona també és així, això no es permet. Però és que, a més, té una cosa important. Des del punt de vista de paisatge urbà, fa, diguem-ne, que la ciutat, els edificis, arribin a terra i, per tant, la ciutat sigui neta. Torno a aquella cosa que us deia de que visualment podem veure la continuïtat de l'espai públic. Una altra de les qüestions són els sistemes de proteccions i això, quan ho vincules a un tema d'accessibilitat, l'accessibilitat diu, està tipificat que aquesta amplada de pas com a mínim ha de ser 1,80 m. Us poso dos exemples que tindreu molts al cap. El carrer de la Palma, les terrasses del Frankfurt o el bar La Cava. La Cava, hi ha una sèrie de terrasses al carrer de la Palma, o el mateix on l'antic Airolo hi ha 2 o 3 terrasses enganxades que fan, diguem-ne, que a més en aquest cas es compleix un altre problema més greu, i és que l'espai d'aquells dos, el que abans era l'Airolo i el següent, tenen la seva terrassa a l'altra banda, amb unes pèrgoles
fantàstiques. Per tant, alliberar l'espai de frontera de tocar a les façanes és un espai molt important per aconseguir no només el tema de les discapacitats visuals, sinó el tema de la percepció nítida de l'espai. I aquí s'afegeix una altra qüestió, que això es produeix en aquests llocs més estabilitzats, com les Rambles, com la Rambla de la Girada, i molts d'altres, aquí al darrere a les Clotes, etc., on moltes d'aquestes terrasses es protegeixen amb parapetos verticals. Aquests parapetos verticals, que molt sovint són tanques de fusta, a vegades hi ha vegetació, a vegades hi ha metacrilats, fan una vegada més aquell efecte que us he explicat al principi de la Rambla Catalunya. Impossibiliten la visió contínua de l'espai públic. Per tant, el privatitzen. El privatitzen físicament i el més greu visualment. Bé, el més greu. El greu també visualment. Aquesta qüestió de la protecció neix d'un tema de la protecció, diguem-ne, d'agressivitat, de seguretat. Per tant, diguem-ne, podríem acceptar, i ho dic així, podríem acceptar que aquesta protecció pugui estar, per exemple, en terrasses a les quals, diguem-ne, estan en contacte amb els vehicles. És a dir, per exemple, terrasses com les que apareixen, i és un altre tema discutible, però en tot cas que apareixen, a l'Avinguda Tarragona i l'Avinguda Barcelona. Aquestes terrasses, i que s'ha facilitat, que això també ho recull la normativa, s'ha facilitat que aquestes terrasses ocupin l'espai dels vehicles. Fins aquí bé, cap problema. Ocupem l'espai dels vehicles amb terrasses. Millor tenir terrasses que tenir vehicles. Per tant, estan en contacte directe amb els vehicles. D'acord. Aquesta línia, aquesta només, la de contacte amb el carrer, fantàstic que estigui protegida per protegir-nos de seguretat, etc. Però els altres dos laterals, quan nosaltres els protegim, el que estem és evitant, diguem-ne, I imagineu-vos quan estem al mig de la Rambla, la Rambla Nostra Senyora, la Rambla Girada, quan aquestes proteccions estan com a mínim a 3 costats. Per tant, no només, no a cap dels, en el cas de les Rambles, a cap dels costats. Només hi ha d'haver-hi protecció vertical. Estrictament la coberta. El que protegeix, doncs, que ens caiguin cagarades dels ocells, que ens doni sensació de protecció. Aquest és un dels temes que per mi em sembla important. Hi ha una discussió tècnica que és igual, que és molt fin, que els carrers de doble circulació abans no es permetia instal·lar-hi terrasses, ho han alliberat, o en la proposta ho alliberen, perquè si no quedarien absolutament il·legals les terrasses de tota l'Avinguda Tarragona i Barcelona. Perquè com és un carrer de doble circulació, no hi podria haver. Això ho estan... Jo seria partidari que això no passés, però en tot cas és un tema de percepció que puc entendre que... Però si passa, com a màxim la protecció només de la cara que dona al carrer. L'altre tema està hi poden haver-hi terrasses en els carrers? És a dir, poden haver-hi terrasses en carrers d'illes de vianants o carrers del que en diem de plataforma única? I vaig al carrer de la Palma. Jo crec que això no pot ser. O sigui, que és un error que s'ha de corregir. Per què no pot ser? Perquè si tenim clar que hem de protegir l'espai en contacte directe del carrer amb la façana, aquest 1,80 m que us deia, quan jo col·loco 1,80 m a una banda i col·loco 1,80 m a l'altra, ja no em queda espai per col·locar terrassa. Si, a més, aquest carrer ocasionalment hi ha de poder-hi passar un vehicle, jo he de deixar un espai de 3,20 m. Si sumo 1,80 m i 1,80 m i 3,20 m, i tinc terrassa a una banda, espai de cotxes i 1,80 m, per on passaran els vianants. Per tant, en els espais carrer, crec que no hi hauria d'haver-hi terrasses. Una altra cosa són els eixamplaments, les placetes. Això és una altra qüestió. I ara parlo d'espais d'illes de vianants, etc. I aquí, evidentment, puc entendre, a les Rambles, entenc perfectament que hi puguin haver terrasses, però s'han d'endreçar. A la Rambla Nostra Senyora, a la Rambla Girada i algun espai més, les terrasses estan ordenades físicament, hi ha aquestes pèrgoles de fusta i aquí hi ha una altra qüestió. O sigui, hi ha una qüestió que és el que diu la llicència de la terrassa i una altra, la no policia
la no vigilància de com s'ocupen aquestes terrasses. Aquests espais estan molt ben delimitats. Parlo de l'atac, no dels laterals que s'haurien d'eliminar tots, a tots els 4 costats. Les taules sobrepassen amb escreix l'espai delimitat per l'àmbit d'ocupació de terrassa i, per tant, diguem-ne, si els col·loquem bé, cap problema. Per tant, jo crec que hem d'ordenar i tenir clar on cal posar, on es poden posar terrasses i on no se'n poden posar. I, bueno, jo crec que bàsicament els temes claus els he explicat. I un altre tonto, però que em sembla important, molts de vosaltres, o la majoria, heu estat a la plaça, i ho entendreu així, a la plaça Major de Vic, o plaça, què es diu plaça Major de Vic, no? I tots els bords de la plaça, que són molts costats, són porxats, hi ha terrasses. Aquestes terrasses, un bon dia, van decidir que havien de tenir exactament el mateix mobiliari. I van decidir que les cadires havien de ser d'alumini. I aquestes cadires van dir, hosti, com ho farem per diferenciar els que són del bar Pepito del bar Jaimito? Van decidir que col·locaven una de les varilles que té la cadira, en un la té de color verd, l'altra la té de color blau, l'altra la té de color vermell, per tant, no es barregen les cadires. Però tots veiem el mateix paisatge d'ocupació de la via pública. I aquest és un altre dels temes que jo crec que cal posar ordre. No pot ser que quan tenim a la Rambla Girada, a la Rambla Nostre Senyor, de la Rambla Sant Francesc, cada bar té el mobiliari de sa mare i son pare. Cal, sisplau, una mica d'ordre en l'espai públic i posem-nos d'acord. A mi m'és igual si a un costat han de ser de fusta, un altre han de ser d'alumini, un altre han de ser... Jo tinc les meves preferències, però m'és igual. Però el que cal és que estigui endreçat i no podem tenir 3 terrasses al costat de l'altre, cadascú amb el seu mobiliari del seu pare i la seva mare. Per tant, jo crec que segur que em deixo algunes coses, segur, No sé, Ramon, tu que tu has mirat, no sé si m'he deixat alguna cosa important, però crec que els temes claus són aquests. Poso un altre exemple perquè ens entendrem en el que jo entenc que no pot ser. Hi ha un moment que parla dels espais oberts, no carrers, i proposa limitar l'ocupació al 50%. Un exemple seria, un exemple aquest seria, jo crec que és un accés brutal, el 50% d'un espai obert. Poseu-vos un moment al cap, la plaça Sant Joan. A la plaça Sant Joan hi ha terrasses de 4 bars. El Coro, el bar, no sé com se diu, el Ramon i el dels Paquis, diguem-ne, de la cantonada. Hi ha moments de l'any que la plaça està al 100% ocupada amb terrasses i només queda lliure el que és pròpiament el carrer Sant Joan. És absolutament inacceptable, per més bons que siguin els bocates de Cal Ramon, les torrades, les llesques aquelles fantàstiques que ens hem menjat col·lectivament tots nosaltres més d'una vegada, és absolutament inacceptable que l'ocupació dels porxos estigui plena de terrasses. És absolutament inacceptable que la plaça estigui al 100% ocupada amb terrasses. Per tant, segur que si comptem la superfície de l'ocupació, és possible que estiguem només al 50%. Jo crec que és possible que estiguem a més. Però, en tot cas, és evident que és una xifra absurda. Per tant, hem de posar molt més ordre. No s'haurien de poder ocupar els porxos amb terrasses o, com a mínim, hem d'alliberar l'espai de contacte de la façana, aquest 1,80 m que dèiem, i, per tant, l'espai que et queda és un espai realment petit. Per tant, crec que cal posar, jo crec que s'ha de ser molt més restrictiu en els criteris i s'ha de ser molt més restrictiu amb el seguiment o la vigilància o com s'hagi de dir de les terrasses. I després un altre exemple que els que freqüenteu habitualment la Rambla de la Girada, és un lloc on es veu molt bé aquest problema, i és que defineix la modificació de l'ordenança que es pot ocupar el 50% de l'amplada del passeig central. Què voldria dir això? Que si a l'esquerra hi ha un bar i a la dreta hi ha un bar i tots els deixem posar a la terrassa, ens podem trobar un moment que tinguem el 100%, perdó, ens podem arribar a trobar, no és ben bé així, però que el 50%, és a dir, ho explico d'una altra manera.
Ja passa, això ja passa. Però el problema greu, diguem-ne, és que tu obliga, quan ells han col·locat la terrassa, obliga a anar fent una ziga-zaga, un slalom gegant, sorteando totes les terrasses que hi ha. Per tant, en aquest cas, crec que, evidentment, no pot ser el 50%, sinó que ha de ser el 25%, i, a més, ha d'estar repartit de tal manera que l'espai central quedi absolutament protegit. De tal manera que quan tu passegis per la Rambla puguis passejar de dalt a baix i les terrasses quedin als laterals, no envaint l'espai central. Crec, sincerament, que per mi la qüestió important és aquest concepte de privatització de l'espai públic i tots aquests exemples que us estic posant intenten corregir o denunciar i, per tant, corregir aquest procés d'ocupació. I insisteixo, malgrat les bones que són les llesques torrades del bar Ramon. Són fantàstiques.